València ha acollit la primera fira de ciclisme urbà d'Espanya. Així, el govern número 2 de la Marina acull des d'avui fins al diumenge concerts, espectacles i altres activitats culturals i esportives vinculades a la bicicleta. L'objectiu d'este festival urbà, la tercera edició del Bicifest, és promocionar este vehicle com a mitjà sostenible de mobilitat. L'alcalde de València ha visitat el Bicifest 2022 i Ciclosferia i ha ressaltat que València és la ciutat que compta amb un dels millors carrils bici de tota Espanya. L'Organització de Consumidors i Usuaris ha dit d'una manera molt clara que els usuaris de la bici en València són els que millor valoren el circuit per la seva seguretat i per la seva confortabilitat. Però que això cert es veu cada vegada més en una sèrie de trets que jo vos voldria ressaltar. Primer, si aneu allà a les 9 menys quart del matí, quan entren els xiquets del col·legi, que es veuen molts pares que porten els seus xiquets o molt xicotets amb la cadira de darrere o amb bicicletes xicotetes que els acompanyen allà. Lo qual és un indicador molt clar de que els circuits de bicicleta de València són totalment segurs. En aquest sentit, ha parlat de la xarxa segura, interconnectada, bidireccional i segregada de la calçada que ha crescut en un 40% i que ja ofereix quasi 170 quilòmetres de carrils bici que en breu s'ampliarà. Ribó ha subratllat l'orgull per aquesta ciutat que es col·loca com un exemple de mobilitat sostenible. Tenim sort, tenim un clima molt bo, tenim una orografia que és pràcticament zero, que és pràcticament pla, però en definitiva ens ho hem treballat. Jo vull manifestar la satisfacció de que la mobilitat de la ciutat de València cada vegada és més sostenible, està baixant l'ús del cotxe i baixarà més si aconseguim tenir una mobilitat metropolitana que s'adequa a la situació. Entonces, jo crec que València estem fent els deures, crec que en València estem contents de poder dir que som un exemple de mobilitat a nivell de mobilitat de la bicicleta i del caminar també, perquè també s'ha de parlar d'això i d'alguna forma el fet de que aquí tinguem això avui, aquesta fira, és un indicador molt clar del mateix.